Hola, famílies d'infantil. Estem arribant ja al tercer trimestre i amb ells arriba a les colònies. És una activitat de cloenda de curs amb els vostres fills i aquest any hi tornarem a anar i ens ho passarem genial i serà una gran experiència tant per ells com per nosaltres. P3 marxarem a Masbanyeres, que està a Centelles, i farem la granja. P4 marxarem a Can Micaló, a Sant Martí de Centelles, i faran l'espai. I P5 marxaran a la Llobeta, a Aigua Freda, i faran el circ. Tenim... Per què anem de colònies, us preguntareu? Doncs perquè és un bon moment perquè els nens i nenes desenvolupin les seves capacitats en un ambient natural en el qual l'autonomia és el pilar i també així, d'aquesta manera, ells creuen també més amb la seva autoconfiança, seguretat i en un creixement de la seva pròpia estima, l'autoestima, que és tan important. Mireu, anar de colònies ens ofereix l'oportunitat de descobrir-nos entre nosaltres, entre ells mateixos. És una oportunitat per estar més enllà de les aules, per poder viure amb la natura. Unes activitats estupendes i boniques per compartir hores de sopars, de dutxes, de dormir, al llit, saltant, i altres coses que també faran, que no us explicarem. Per tant, sisplau, escolteu-los i si volen venir, animeu-los a fer-ho. Les mestres ens encanten. Sí, fantàstic. Què necessitem per marxar de colònia? El més important és la motxilla. Aquesta és del Decathlon, d'uns 40 litres que van superbé de mida. Què li hem de posar? Primer de tot, a la motxilla, posar-li el nom ben gran i ben visible, que així les podem ubicar a la classe que toca i del nen que és. I després, per organitzar la motxilla, necessitem 4 bosses, que poden ser de tela o de plàstic, amb els números, i que serviran per guardar la roba dels diferents dies. A les bosses us expliquem què hi posarem. A la bossa número 1 hi posarem una muda sencera. Una muda sencera volem dir calçotets o calcetes, anem posant aquí, uns mitjons, samarreta, màniga llarga o màniga curta, doncs depèn. Si veiem que fa fred, doncs millor màniga llarga, si no, màniga curta. I si no sabeu què posar, les poseu les dues, cap a dins. Què més? Pantalons de xandall, pantalons de xandall o malles, les nenes, que vagin còmodes, i una dessuadora. Una dessuadora també, cap a dins. Tot amb el nom i el cognom, sisplau, que es vegi. Mitjons també, calcetes també. Què més? A la bossa número 2. Bossa número 2. Hi posarem una tovallola gran, de dutxa, que és la que farem servir quan ens dutxem. Uns mitjons, el pijama, ara el rebregarem una mica, i un forre polar, perquè això serà el que ens posarem el segon dia després de dutxar-nos. A la bossa 3 hi posarem exactament el mateix que a la bossa 1. Calcetes, calçotets, pantalons, igual. I la bossa 4 també, una muda sencera. Què més? A la motxilla necessitarem un lot marcat amb nom i que el guardarem a dins del NTC. Què més hi haurà en el NTC? Necessitarem raspall de dents també marcat. No cal pasta, això en portem nosaltres i no us heu de preocupar. Hem de posar raspall, tinta i una tovalloleta petita. En el cas de les nenes, si poseu gomes o clips o el que sigui, nosaltres les pentinarem cada matí i aprofitarem el que vosaltres ens poseu en el NPC. Pel lot, important, recordeu posar piles noves perquè així ens aguantin les 2 nits de joc a la nit. Necessitem unes bambes de recanvi i també necessitem un impermeable, també amb el nom, tot amb el nom, us feu molt pesades amb això, tot amb el nom, és que després no ho trobem. Què més? El sac de dormir, un sac de dormir,
I a dintre del sac hi hem de posar també el pijama, tot aquí dintre, i cap, I la Carla m'ajuda. I el nino amb el que dormin, d'acord? El seu nino de dormir el poden portar, que també el posarem aquí dintre amb el sac ben posat. I en el cas que els vostres fills portessin bolquers per dormir, també el posaríem aquí dintre amb el sac i ens ho aviseu a nosaltres, d'acord? Què més? I també la gorra, que la portaran posada el primer dia, que esperem que faci sol, d'acord? Sol, solet. Vinga, Oliver, anem a preparar la motxilla? Som-hi. Som-hi, vinga. Primer tenim la bossa número 4, que és la que va al fons de tot. Anem a posar la bossa número 3. Ara anem a la bossa número 2. També l'apretem, sobretot les de plàstic, i intentem treure l'aire. I ara la bossa número 1. Doncs vinga, llavors, ara ens tocaria el sac. En aquest cas, intentarem posar-lo dintre ben apretat. Penseu que les motxilles les manipulem les mestres, vull dir que no patiu, ¿vale? Posem el sac, sí? Tancaríem motxilla. I ara ens queda guardar les bambes de recanvi, que les guardarem en una butxaca lateral. Ben apretadetes també. Molt bé, tenim les bambes, anem pel necesser, que el guardarem a l'altra butxaca lateral. I el tenim. I ara ens queda l'impermeable, que el guardarem també. Normalment a les motxilles hi ha una butxaca superior, que és aquí on el guardarem. I ara què ens queda, Oliver? Doncs mira, ara posarem una cinta de color blau per tots els As, P3A, P4A i P5A. La posarem aquí davant de la motxilla, ben visible. La lligarem, pot ser blau cel o qualsevol altre blau. Pels Bs utilitzarem la verda i pels Cs la vermella. Bé, ara que ja tenim a punt les motxilles, ara us explicarem la part burocràtica que necessitem per emportar-nos els vostres filles de colònia. D'acord? Us farem arribar l'autorització. És molt important que us fixeu bé que la part de dalt és l'autorització per poder anar de colònies i la part de baix és l'autorització que en cas de que el nen agafés febre nosaltres us avisaríem, però mentre pugeu tinguem permís per poder administrar un antitèrmic. D'acord? Per tant, molt important firmar la part d'autorització de colònies i autorització del permís de donar l'antitèrmic. A darrere del paper també és important que ens escriviu coses que cal saber, que el nen es mou molt i no pot dormir a dalt de la llitera, que és un nen que a mitjanit sempre s'aixeca a fer un pipí, que és un nen que porta bolquer. Totes aquestes coses, a part de comentar-li a la tutora, també és molt important que quedi escrit perquè així nosaltres ho podem revisar. Famílies, també és molt important que per marxar de colònies ens porteu la targeta del CatSalut. Com marxem un dimecres, aquesta targeta ens la teniu que portar a l'escola el dia abans, el dimarts. És molt important que sigui la targeta original, no fotocòpies, no fotos, l'original. Si alguna família, per la raó que sigui el dimarts, no la pot portar, sobretot, el dimecres al matí, però, si pot ser, el dimarts a la tarda. No, tampoc acceptem targetes de mútues privades, només targeta CatSalut. Doncs molt bé, famílies. Ara, després d'aquesta explicació, hem preparat tot un seguit de preguntes freqüents que durant els anys que anem de colònies van sorgint dels pares
i esperem que així es resolguin els vostres dubtes. Si no fos així, també estem les tutores obertes a qualsevol pregunta, bé per correu o parlant, que segur que us ho responem. Som-hi! I què poden portar xumet per dormir? Mireu, famílies, en principi és un hàbit que ja des de principi de curs us diem que s'ha d'anar traient, per tant creiem que les colònies és l'excusa millor que podeu trobar per trobar aquest moment de treure'l. De fet, els cansem tant que ni se'n recorden ni el necessiten per dormir. Us ho diem amb l'experiència de molts anys. Per tant, els que encara ho heu de fer, endavant. I si no menja, que no li agrada cap plat del que posa? Mireu, famílies, aquest és un tema que surt molt recurrent i que moltes vegades fins i tot ens heu dit és que no vol venir a les colònies perquè està preocupat pel tema del menjar. En primer lloc, no ens agradaria que aquest fos un motiu pel qual s'estigui plantejant venir o no a les colònies. És a dir, la nostra primera premissa és que els desangoixeu en aquest sentit, ja que les colònies no és el moment per treballar hàbits alimentaris o obligar-los a menjar ni molt menys, sinó el que volem és que ells mantinguin l'energia durant tot el dia i per tant, si el primer plat no els agrada tant, doncs ja menjaran una mica més del segon i no passa res. És a dir, desangoixem en aquest sentit a ells i a vosaltres perquè si no, negociarem amb ells, en parlarem i a part penseu que els menús de colònies del C3 dies també estan pensats amb àpats que són perquè els nens ens hi agradin. Per tant, en aquest sentit, estigueu tranquils. I he vist que els dutxeu, llavors, clar, necessiten tovallola, però xampús, sabons, pasta de dents, xancletes, tot això no ho posa. Ho hem de portar o no cal? No, famílies, no ens ho hem oblidat de la llista. No fa falta ni xampú, ni pasta de dents, ni xancletes. Nosaltres a la dutxa ja posem al terra una cosa perquè no rellisquin i el xampú el portem nosaltres i la pasta de dents també. Només el que us han explicat a les persones que han explicat la motxilla. Llavors, a les colònies han de portar roba còmoda. Què poden portar el xandall del col·le? Mireu, famílies, efectivament, a les colònies han de venir amb roba còmoda i que tingueu en compte que ha de ser roba que pot ser que vingui bruta, que estem per passar-nos-ho bé i per tant que ho tingueu en compte. No us direm que sigui roba Tancada. Clar, estarem a la natura i és probable que aquesta roba no és que vingui, no ha de venir trencada, però sí que ens embrutarem, per tant sí, roba còmoda. El tema del xandall de l'escola, no us diem que no, és a dir, vosaltres el que us sigui més còmode, però sí que és veritat que tingueu en compte que són molts nens a la mateixa habitació. Llavors, a l'hora de vestir-se, doncs a vegades els és més fàcil identificar alguna prenda de roba que sigui com exclusiva seva, que sigui més fàcil de diferenciar. I no només a l'hora de vestir-se, sinó a l'hora de, per exemple, imagineu un forro polar, doncs ara fa fred, ara fa calor, me'l trec, me'l torno a posar. Si hi ha xandall de l'escola i les dessuadores són iguals, és més fàcil que es confonguin. Per això insistirem molt sempre amb el tema de que tot vagi marcat amb el nom i amb el cognom. Clar, jo he vist unes motxilles molt grans i com ho fem? Perquè ells són tan petitons. Mira, no pateixis, perquè penseu que les motxilles aquestes que heu vist tan grans són les que millor ens van per anar a colònies. Llavors no patiu pel tema del pes, perquè els vostres fills i filles en cap moment carregaran la motxilla. És a dir, el dia que vosaltres els porteu a l'escola per marxar a colònies, us demanarem que vosaltres mateixos poseu la motxilla dins l'autocar que toca. Si no veniu vosaltres a portar-los, doncs ens encarregarem algú de nosaltres, no patiu. Llavors, ells no les carregaran i ens interessa que siguin una miqueta grans perquè el sistema que tenim quan ens vestim i ens despullem allà a les colònies és que tota la roba va dins d'una bossa de la brossa. Llavors, cada nen té una bossa de la brossa d'aquestes una miqueta grandetes i després allò és el que anirà dintre de la motxilla. Per tant, si és una motxilla molt petitona, ens costa molt d'encabir. Després, per tant, sí que us demanem que sigui una motxilla una miqueta gran. I per venir-la, o sigui, per recollir-la, com ho fan? Per recollir-la, bona pregunta. El dia que tornin de colònies, establirem uns espais entenc que serà en el pati, o si no us direm on serà, amb uns cartells on allà trobareu les motxilles dels vostres fills i filles separades per classes. Per això també el tema de la importància de la cinta de color que us demanàvem, perquè així visualment a nosaltres ens és molt més fàcil saber que totes les verdes són d'una classe, les blaves són d'una altra i les vermelles són d'una altra. I com ho hem de fer per la medicació, si aquell dia ha de prendre alguna cosa?
Mireu, en el cas que el vostre fill o filla estigui fent un tractament al moment de marxar, és a dir, per exemple, ha passat unes angines i està amb un antibiòtic, doncs això ens porteu el medicament a nosaltres en mà, sobretot això sí que us demanem que no vagi dins de la motxilla, val? I llavors amb l'autorització que ens podeu demanar a nosaltres i us farem arribar un paperet d'autorització, ens ompliu amb les dosis i el moment d'administrar la medicació i ja està. Sí que és veritat que això són casos puntuals, no? És a dir, doncs amb un tema d'això de marxar i estar en un tractament, o si per exemple té la pell atòpica i necessita una crema especial, o si hi ha alguna cosa d'al·lèrgia, per exemple, doncs l'adrenalina, algun medicament pel tema de l'al·lèrgia, tot això en una autorització que ens podeu demanar a les tutores i us farem arribar per poder-ho omplir. Perquè deu ser la mateixa que hi ha a la pàgina web? Sí, de fet aquesta mateixa ja ens serveix, podeu entrar allà i imprimir-la i si no ens la demaneu en paper i nosaltres les tindrem preparades. Molt bé. Clar, és que a mi em fa cosa pel tema de la nit al bolquer, perquè ella encara porta bolquer per dormir. No patiu, famílies, hi ha nens de totes les edats que anem de colònies que encara porten bolquer a la nit. Com us hem dit al vídeo, ens els poseu a dins de la bossa del sac i això sí, aviseu a la seva mestra i llavors no hi ha problema. Clar, és que a mi em fa cosa perquè li fa molta vergonya i clar, em diu, mami, com ho fan les colònies? Mireu, nosaltres el que mirem de ser curosos amb aquest tema perquè sabem que alguns infants això li suposa una mica de neguit i el que fem és treure'ls de l'habitació i anem a un altre espai a part on allà ens ho posem, després posem el pijama a sobre, tornem amb els companys i aquí ningú se n'assabenta de res que no hagi de saber. Molt bé, gràcies. I clar, i com sabem si estan bé? Ens truqueu? No, mireu, com entendreu no us podem trucar família per família perquè ens resultaria impossible poder fer això. Entenem que seran uns dies en els que vosaltres tindreu ganes de saber com estan, estareu pensant, què estarà fent i com haurà dormit i què haurà menjat i què... No patiu, que segur que quan tornin us ho explicaran tot, i si no, nosaltres també us farem un feedback del que vulgueu saber, però en el moment de les colònies heu de tenir en compte que si nosaltres ens hem de comunicar amb vosaltres per algun tema en concret, no dubteu que us trucarem i ens posarem en contacte com faci falta. Si no, hem de seguir el criteri aquest de que si no hi ha notícies és que són bones notícies, val? Per tant, estigueu tranquils que els nens s'ho estaran passant pipa i tindran moltes coses a explicar quan torneu, ja ho veureu. Clar, he vist que només hi ha 3 mudes més la de recanvi, però clar, et puc posar alguna més, oi? Perquè a vegades se li escapa bé i a veure si ara ens quedarem sense roba. Sí, no patiu, família. De fet, si sabeu que ja és un infant que a vegades té algun accident pel tema del pipi o que pot ser més probable que se li escapi o que hi hagi alguna cosa per canviar la roba, ens poseu alguna de més, ens aviseu a les tutores per tenir-ho present i ens poseu alguna muda de més, no hi ha cap problema. Llavors el primer dia, clar, han de portar l'esmorzar i el dinar, oi? No, mireu, no és com si anéssim d'excursió. Aquell dia només han de portar l'esmorzar perquè el dinar ja ens el fan a la casa de colònies. En el tàper, no? Posem en el tàper? Si els d'Escola Verda no ho senten. Aquell dia no portem tàper, vale? Ho portem en una bosseta de plàstic i si ens poseu el nom amb un tàquer, ens feu un favor. És a dir, que quan entrin a l'escola, la gorra i l'esmorzar amb una bosseta de plàstic. Gràcies. Molt bé, atenció, agafem la nostra jaqueta. Ei, quina és la meva? La meva és la Aquesta? meva! No, aquesta No, és la meva! Ei, que no té nom? A veure d'aquí. On te diu? On te diu? No sé. Recordeu, Famílies, el nom a totes!